L'organització del Cor de Mozart ha volgut fer un joc de paraules per il·lustrar el creixement del festival any rere any. Segons el president del Tiler, Albert Borrell, el certamen creix tant pel nombre de propostes com per la diversitat que hi ha entre elles i la durada del festival. A l'edició de l'any passat van aconseguir establir-se a la plaça de Braus, una fita que buscaven des de fa anys. Si el temps ho permet, aquest any repetiran. Així doncs, el Cor de Mozart ha programat 6 concerts a part d'una representació amb 8 tipus de sacs de gèmics diferents. Nosaltres intentem que la gent els pugui conèixer en viu i en directe, perquè és el que interessa al final, saber com sona, com es toca, i també, sobretot, quins instruments acompanyen a l'instrument principal, que seria doncs, la cornamusa. Aquí, per exemple, solem veure el sac acompanyat d'un flabiol, per exemple. Però en d'altres llocs no existeix el flabiol o el concepte de flabiol i per exemple, pensant en els celtes, no, doncs el més normal és veure que els acompanya un violí. A més dels concerts, el Cor de Mozart també oferirà activitats participatives, cercaviles pels carrers d'Olot i el Premi Ratafia Roset de Composició per a Cornamusa. Aquest any se celebra el 40è aniversari de la recuperació dels sacs de gèmecs a Catalunya i serà commemorat amb una sessió de ball folclòric fidel a com era fa 200 anys, època en què l'instrument va deixar de ser utilitzat a Catalunya. Un ball tal com es devia fer, probablement, en el segle XVIII. O sigui, ens portaran un repertori de peces que es tocaven en el segle XVIII per fer les danses que es ballaven a Catalunya en el segle XVIII i sonades amb els instruments d'aquell moment, que molt són bé. Sac i flabiol. I després d'aquests tindrem un ball de folk més convencional amb la gravetat de Colom, que incorporen una xeremiera en el grup que no hi era abans i que doncs, portaran un repertori una mica més divers per a gent que li agradi fer un ball folk però no estrictament català. Entre els plats forts de la programació destaca el concert de Rura, una banda que ja havia visitat a Olot i que s'ha convertit en un autèntic referent de música tradicional contemporània. Podeu trobar el programa complet al portal web del Cor de Mozart o a través de les seves xarxes socials, així com les entrades per als concerts més destacats.